Molt bé, després d'aquesta pausa que hem tingut durant aquestes setmanes per problemes personals, tornem a retrobar-nos amb col·laboradors. Avui dimecres, com ja sabeu, cada dimecres, aquesta és la setena vegada que està aquí amb nosaltres, Lourdes Fernández. Bon dia, Lourdes. Bon dia, Jordi. Què tal? Com estàs? Bé, bueno, bé, bé. Estic. Bueno, però és estic, important. És important. Lo important és estar. Lourdes, la nostra sexòloga, per parlar de temes, de temes que fa anys eren tabús i ara ja no ho són. No. I que la gent obri la caixa ja dels tabús i que parlin de coses tan importants com és el sexe. Perquè sense sexe no hi hauria ni relació ni hi hauria vida. Exactament. Així és. És així. De fet, crec que és l'acte primari que tenim com a éssers vius. Jo crec que els primers homínids, abans de fer res, el que van tindre que fer és fer l'amor. Claro, si no, no hi seríem aquí, no? D'alguna forma. Clar, això, no existiria la raça humana ni la raça animal, diguéssim, cap animal. Per això, estem gràcies a fer l'amor, a fer el sexe. Parlarem de molts temes. En tot cas, després també us podeu posar en contacte amb nosaltres per les xarxes socials o a l'Instagram de Lourdes, que té Insta, tens Facebook... Tens Twitter? No t'ho he preguntat si tens Twitter. Bueno, sí que tinc, però el que passa que no l'utilizo molt perquè no tinc molt de temps, tampoc, però bueno. El Twitter, també. Hi ha molta guerra, el Twitter. Sí. Jo en aquestes, sí. I ja està. Lourdes, avui de què parlem? Avui parlarem sobre la disfunció erèctil. Què vol dir la disfunció sexual en els homes, no? Sí. El problema que molts homes s'hi troben i que jo el que intentaré avui és donar motivació i... sapigué que hi ha solucions per a aquestes disfuncions, que és molt important que acudisquen al seu sexòleg o al metge per a comentar-ho, que no estiguen limitats com que ja no tinc ereccions, ja no servixo, ja sexualment me deixo pedre, no? O ja no tinc... no puc tindre relacions sexuals perquè tingui aquesta disfunció. És important. Hem de sapiguer que més de 400 milions d'homes tenen aquesta disfunció erèctil al món. Quantes has dit? 400 milions d'homes. 400 milions d'homes. Però l'edat no se sap. Sí, l'edat és important. És també molt important l'edat. Sí, a partir dels 60 anys ja sumem el 50%. Vale? Quines causes són les principals? Quines? Bueno, hi ha diferents causes, que són el 90% per malalties físiques, i el 10% per psíquiques, vale? Sí, psicològic. Sí, hi ha un 10, no, Jordi. Físicament, malalties és un 90 i un 10% psicològic. Vale. Vol dir que, per exemple, una diabetes o problemes de colesterol, sí, problemes de afectacions coronàries són les causes principals en un home per a que no tinguin aquestes ereccions. Vale. Això, clar, és més part mèdica, no? Per claro, estalviar això. Claro, claro. Ens podem centrar nosaltres més en la part psicològica. Anem a parlar de les dues coses. Ah, claro, perquè és molt important que la persona que nota, jo el que vull aquí destacar, és que l'home que comença a tindre aquesta disfunció, que vagi al metge. Per què? Perquè a partir d'aquí, a lo millor pot descobrir que té diabetes, pot descobrir que té problemes coronaris, pot descobrir que té un colesterol molt elevat, i això és una alerta també, clar, que pot donar mals majors, no? Com pugui ser un infart o una diabetes de tipus ja molt complicat. Molt o sigui, és important que quan notes això, tu acudisques al metge. Vale? Sobretot també, quan ja te comença a passar, quan te passa una vegada no passa res, vull dir, i no parlem del gatillazo, no parlem d'això. És que és això el que volia deixar clar. Sí. Que quan parlem de disfunció erèctil, què diem? Vaig a parlar en terminologia molt popular. Sí. Que no se t'aixeca? Que no, que molt bé, que tu no tens una erecció. O que no funciona al màxim rendiment. Sobretot parlem ara de que no se t'aixeca, que dius tu. S'ha de dir-se perquè la gent m'entengui. Això és. De que no tens una erecció, de que la persona no té la erecció. Vale. De que a lo millor estàs en una relació, comences a fer l'amor o comences a tindre este sexe i tens allà la teua parella i no te fa ni moviment, vull dir. Te quedes així, que no pots reaccionar, no?, sexualment. Així, llavors la pregunta és, quan tens la disfunció, sigui per la causa que sigui... les ganes igualment les tens.
A veure, és que això sí que implica a vegades el tema psicològic. Vale, aquí ho parlarem després. Aquí anem a la part psicològica. Vale. Vale, en la part de disfunció que tu t'apeteix, però no hi ha manera de que t'arribi la sang, diguéssim, no te bombeja la sang suficientment com per a que el pene estigui erecte, aquí ja parlem de què mos hem d'observar. També és veritat que hem de deixar passar un temps, no per una vegada, ni per dos ni per tres, això vol dir que tingues un problema gros. Normalment ja, si portes 6 mesos que no funciones, com si diguéssim, llavors sí que t'ho has de fer mirar molt a fondo. Molt. Vale? La part física, important, la part de malaltia és molt important. El metge te pot donar solucions perquè pots tindre uns tractaments. També és important que sàpiguem, ara que hi ha remeis, no?, parlem de la Viagra, parlem d'altres fàrmacs, parlem d'altres mètodes que els metges vos poden indicar, però sobretot, això sí, en una supervisió mèdica. No prenguésseu ni compréssiu per internet remedios, ni rotllos, ni històries, que ara tenim molta tendència a entrar a internet i dir, ai, pues com no tinc aquesta erecció, vaig a comprar no sé què. Te venen de tot. Clar, és el tema de la Viagra, que suposo que en aquest sentit... Ha ajudat moltíssim. Ha ajudat moltíssim, però no s'ha de prendre així el tuntum. No. Sempre dic que consultem en un facultatiu, que sigui ell el que te doni tot el que t'has de prendre, sigui la pastilla o el medicament, injecció, el que sigui que t'ho doni un facultatiu. Molt bé. Després, la part... psicològica, que és la part que afecta a més joves, inclús. ¿Vale? Les persones que venen d'un trauma... emocional, que han tingut un desenamorament, una ruptura, o simplement que ja estan en una rutina amb la parella, és un tema psicològic. És un tema de que, bueno, ja hem arribat a la rutina amb la parella, ja no puc, ja no tenim aquesta apetència. Aquí entren ja altres factors de remeis, que és com que jo són els que jo sol tractar normalment. Molt bé. Aquí sí que toca un ventall més ampli d'edats. Claro, perquè tu pots tindre en 30 anys un trauma, com en 40, com en 50, com en 60. I llavors aquí és quan tu ja no tens problemes, tens problemes psicològics, i això fa que tu ja la testosterona ja no la segregues igual, ja no estiguis motivat, i llavors tens problemes sexuals importants. També poden ser per traumes anteriors de joventut. Bueno, tot això s'ha de tractar psicològicament. I llavors aquí sí que és important parlar amb un sexòleg, que és la persona que potser te pot orientar, bueno, segurament t'orientarà millor. Hi han jocs eròtics molt importants, mètodes, si no són partidaris dels jocs, perquè jo, per exemple, parlava amb una persona i feia, és que jo això de tindre jocs eròtics en la meva parella no em va, és que no sóc aixina. Però sí a que... molta gent els hi fa vergonya, no? Sí. El tema de dir paraules, jocs eròtics, jo què sé, fer rols, no? Pues mira, tu ara faràs així, jo faré això... A molta gent no li diu, és que jo no sé actor, jo no sé fer aquesta... Claro, Jordi, pensa una cosa, que si tu has de ser per inventativa de la persona, i la invenció ha de vindre de la dona o de l'home per part dels dos, costa a vegades. Però si tu, la parella va a un sexòleg o una sexòloga i li dona unes pautes, uns jocs a seguir, llavors, com no és... Cap dels dos se ho ha inventat, això, sinó que continuen un mètode, unes pautes, unes recomanacions, llavors és fàcil. Vale. Perquè és com que, bueno, ja mos han indicat, anem a fer-ho, no? Llavors ja ve molt més obert tot, molt més divertit. Mira, és molt important que el sexe sigui algo divertit, sempre ho diré, en plan lúdic. A vegades, riurem on inclús, si tu estàs en la teua parella i ell... no té erecció en aquest moment o té flacidez, de repent paf, o de repent aquell dia no té aquesta erecció. Treure-li la seriositat del moment, no? Suposo. Riure d'això, inclús. No riure tendé la parella, riure en la parella, dir, xaic, avui què mos passa? No sé què. Bueno, donar-li la importància que té, que és la mínima importància que se li ha de donar quan no és per una patologia, diguéssim. A veure, que Lourdes, també aquí a la secció hem parlat que si no hi ha erecció, això no impedeix que hi hagi una relació sexual, tampoc, aquí anava jo, aquí anava jo. Que a vegades... Hi ha pres coses, eh? Claro. Aquí anava jo, que no és el més important la penetració per a la majoria de la gent, sí que, i a més que hi ha molts de recursos, no? Que tenim més recursos. Però sí que és important que l'home
tinc, aquí parlem de que el problema que té l'home, el masculí, no? En la erecció. La dona no el té, el problema. Lo té ell psicològicament. Perquè de repent tu has muntat un sopar, tu has estat en una persona i de repent, quan arriba l'hora del sexe, com diuen al meu poble, no et fa ni moviment lo bé. Sí. No sent res. Sí. No mou res. Què passa? Aquí hi ha un xoc psicològic molt brutal. I llavors la persona pot entrar en depressió, inclús, en una sensació de què m'ha passat, ja no servixo. És molt important que la parella l'entenga, que si convé no es parle de res, que es deixa portar, i que quan tornem a intentar-ho, o a no a intentar-ho, perquè aquí no se tracta d'intentar, tornem a tindre la relació, que ens ho emprenguéssim tot molt més distendit, en molta més diversió i en molta més simplicitat, simplificar el fet, no? Sí. Se tracta de no veure com un problema, com un trauma o com una disfunció, sinó com algo que pot ser passatger. Que és que suposo que és un dels problemes que tenen els homes respecte a les dones, no? Quan ens estem referint amb els òrgans sexuals, no? L'home sempre hem crescut amb la idea de com que més gran millor, mira com se m'aixeca, amb la potència, no? És tot el rato com que tot se centra... Tema machisme, machisme. Sí, total, és molt machista, no? Però que és veritat que s'ha mesurat, inclús al gimnàs. A mi me consta que les dones, quan aneu al gimnàs despullades, no teniu tants problemes, i els homes, la majoria, ui, mira, és que si veig aquí, me veuen que la tinc més petita que la resta, o després com... Sempre tenint en compte que un pene petit no vol dir que després a l'hora d'una erecció no sigui un pene més gran, pene més gran de tamany, de centímetres, si parlem d'això, puga tindre molts més problemes d'erecció que un pene petit, vull dir que això ja... Hi ha dones que diuen el tamany importa, hi ha homes que se ho han cregut, vull dir. No dic, però que som nosaltres, no?, els que ens posem aquests impediments amb la part física, visual, quan no té res que veure. O sigui, és igual que el nas, jo sempre ho comparo amb el nas. Una persona perquè tingui el nas més gran no vol dir que olori millor que jo. Claro. Que tinc el nas més petit. Claro, claro. No? És una tonteria comparar els òrgans en aquest sentit, no? És així. I després cada persona té una experiència sexual, la va adquirint al llarg del temps, la va adquirint en la seva parella o en diferents parelles. Aquí estem parlant dels problemes que mos aporta suposa no tindre esta erecció, és no que el tamany. La pregunta és que et volia dir això, no? T'he dit el tamany, però com a exemple, que els homes estem capficats de que si no funciona o si no és com desitgem, perquè ens han dit aquests cànons que han de ser així, o hem de funcionar sempre, ens deprimim, ens anem molt a baix. Sí. O sigui, mos hem centrat durant tota una vida en la importància del penis, de la grandària i del funcionament, de les dues coses, quan no té que ser així. Dic per no deprimir-nos. Exacte. I després, bueno, el que tu has dit, no mos hem de deprimir, però i sobretot no hem de tirar la toalla. No hem de deixar-nos perdre en la relació de parella si no hi ha aquesta erecció en un moment puntual o no l'hi ha, simplement. Sinó que poden hi haver més altres satisfaccions a nivell sexual que no sigui a través de l'erecció. El problema és quan l'home no té apetència, no té aquesta motivació, llavors ja pots donar-li el que vulguis, que com no soluciona el problema, no parlem del gatillazo, no parlem d'una erecció curta. No, això és, de l'apetència i el problema que té, que pot vindre en la relació, no? O en la persona. Mira, se pot solucionar, jo sempre dic que sí, vale? No té que ser complicat el joc que se tinga que fer, té que ser un joc senzill de la parella per a poder anar prenent temps i prenent forma. S'ha de fer sempre algo diferent al que estem fent, s'han de canviar rols, perquè si tal com anàvem a estar ara, funcionàvem i ara ja no funcionem, canviem-ho. Reinventem-nos, que dic sempre. No ens anclem amb la monotonia. Sí. Després, és molt... jo recomano sempre fer esport. Vale? És molt important, perquè si fem esport, la testosterona mos puja i mos puja la libido, mos deixa, o sigui, més satisfets a nivell també personal, físic i després també psicològic. Vale? Recomano també en que això sigui un joc, sempre. Sempre parlo dels jocs eròtics. No un deure. No un deure. Si a mi m'apeteix tindre sexe avui i a la meva parella no li apeteix, no tens el deure de donar-me sexe. Parlem-ho, tranquil·lisem-ho tot, minimisem
no? Cada moment. I després, sobretot, quan ja persisteix esta falta d'erecció, d'apetència, de tindre esta relació en la teva parella o en unes altres parelles, acudir sempre a l'especialista. És molt important. Hi ha molts de mètodes de solucions. Que hi ha solució. Sí, que sempre. Això és important. Sempre. Cuidado. Detectem també si una persona pot tindre depressió, inclús quan això li està passant. Pot ser que sigui tot anímic, que la persona vinga a caure en una depressió, i això és un símptoma molt, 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 molt concret de que aquesta persona no està bé. Quan ja te passa, a sovint, quan te passa un dia, bueno, un gatillazo, ja tornem a parlar, que no té cap importància, però sí quan tens ja aquesta disfunció i aquesta forma que ja no t'apetís el sexe, que ja estàs com a ficat dins de tu, que ja la teva parella no t'atrau, ni pensar en una altra dona, inclús en una altra parella, t'atrau, llavors ja parlem de què és el que t'està passant. Però és important comunicar-ho. Jo sempre, la meva pretensió en aquest programa és que la gent, el sexe, no el tinga com el... No el censuri. Sí. No s'autocensuri en la qüestió de temes sexuals. Que ho parli normal, que vagi al metge, que vagi al sexòleg, que ho parli, que ho diga, que no val, perquè en un amic no vas i li dius, tio, que no se m'aixeca. És que clar, és el que et deia, el problema entre els homes és això, no? Este machirulo que ens han inculcat de tota la vida ens impedeix això, ens impedeix primer acceptar una dolència sexual, en aquest cas la disfunció, i costa molt comunicar-se. Les dones sí que són entre vosaltres, me dona la sensació que sí que vos ho comuniqueu més. Entre les dones, diu, per exemple, quan arriba la menopàusia, o per exemple, quan han tingut un crió que estan després molt atareades i tal, és que no m'apetís sexualment, és que ho parleu entre vosaltres. Exacte, perquè som molt més obertes entre nosaltres. Però els homes ens han acostumat que si hem de parlar de sexe, només hem de parlar quan fardem. Claro. I quan no és de fardar, ens ho callem i tenim... I crec que això s'ha de trencar aquesta barrera i dir, mira, doncs escolteu, que a mi no se m'aixeca, i els amics, si t'escolten i no es burlen, que hauria de ser així, escolta, tio, doncs parla amb la psicòloga, ves amb la dona, faltaria això. Però se converteix en un tabú tal que fa que els homes ens ho quedéssim i encara ens fem més mal psicològicament, encara, no? Sí, perquè com més penses, si jo ara te dic... Jordi, no penses en el color vermell que tens davant que anuncia la ràdio, no hi penses avui. Doncs pues com jo te ho diga, a lo millor hi penses més. Més hi pensaràs. Doncs pues fem lo mateix amb aquest tipus de problemes. Sí. Al igual que algú diu, mira, que m'he fet mal a la cama, i li pots dir a qualsevol persona, escolta, que no se m'aixeca. Que ho puguis dir, que ho puguis... No, que puguis trencar aquesta barrera. No cal fer una Vox Populi, perquè tu no te puguis... Però sí que consultar-ho, parlar-ho i veure quina és l'arrel del problema. L'erecció és important per a que l'home se senti bé, pugui arribar a una ejaculació que li apeteix o no li apeteix, o pugui tindre un joc i mentalment estigui bé. Però, vull dir, no ha de ser un trauma la falta d'aquesta erecció. Se pot solucionar i hi ha altres vies per a fer relacions sexuals. Sí. No hi ha cap problema. Sí, però aquí estem parlant ja de mentalment que li apetisca, perquè si tu no t'apetis, ja pots tindre al costat, com se dia la Clàudia Schiffer, sempre empleem en esta dona bellíssima i bonica, o pots tindre la dona més guapa o que t'atrau més del món, o l'home, si ets home o el que sigui, si ets homosexual i tal... Però que no... Que si no t'apeteix, no t'apeteix. Tindràs ahir el trauma. I si el trauma lo vas deixant que arribi a fer-se callo, com jo dic, que s'arriba a enrailar, llavors serà molt més complicat. Molt bé. O sigui, comenta-ho, intenta, parla amb la parella i la dona, jo aconsello o recomano, perquè consells no m'agrada mai donar, recomano a la dona que parli amb l'home, que no li doni importància, que li doni la que té, que l'ajude i que estigui sempre pendent de que el seu home estigui bé, que estigui content i no per això sigui un trauma en el matrimoni. Molt bé. Doncs ja sabeu, ens quedem en aquesta, amb aquests inputs. Sobretot, el sexe és cosa de dos, se consulta tot, no et capfiquis, parla-ho, no tinguis vergonya. Sí. I que tot té solució a la vida. Exacte. No? Tot té solució. Per lo menos intentem viure el millor possible i apal·liant els problemes que ens van sorgint. O sigui, i sexualment siguem lliures
estiguem més distendits a l'hora de parlar, tinguem confiança en la parella o en la persona que tenim davant per a parlar-ho, uh-huh. i si no funcionem per algun motiu, acudim a un especialista sempre. Molt bé. Lourdes, moltes gràcies. Avui espero gràcies, que molta Jordi. Gent que ens estigui escoltant o veient hagin agafat apunts. Ja et convido jo per la setmana que ve molt per bé. Parlar molts temes més. Recordar que podeu seguir a Lourdes a les seves xarxes socials, ens podeu mirar per aquí pel Facebook. Qualsevol pregunta, doncs hi ha moltes vies per a comunicar-nos. Que vagi molt bé. Gràcies, Jordi, i que vagi molt bé. Hasta fins la setmana que ve. Adéu. Gràcies a tothom.